Bon dia a tots i a totes. Avui he decidit gravar un poquet més de Dead Space i veiem com va la cosa. Bé, ahir varen comprovar que bé, el joc fa poreta i que se'n vagi la llum no m'agrada gens. Tancat. Ara això està obert, no? M'encanta. Ja ve quan tot està tranquil i comença a venir monstruos de por tot. Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism. No sé què he fet, però bueno. Jo tocaré botonets i que passi el que... Ja veurem. Oh. Mort! Estic de manco avui. Això. Mort! Sí. Però... Oh, fill de puta! Listen up, car 8 is trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the autoloader is fried. I need a stasis module brought down here now. If we don't get this piece of shit off the track, it's gonna jam up the whole system. I per què no te vols enganxar? Manualitats, claus... he de posar aquests ganxos. Però aquest no vol. No vol. Replacing damaged tram car. Please stand by. Isaac, you did it. The tram is blocking the whole system. When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room. Faster the better. I can hear something crawling around out there. Puig. Tram replacement complete. No sé què he fet, però està bé. Puig, engendro infernal. Puig. Que està malament aquesta nau. Veig que la festa se'n va anar a les mans i tot s'ha... Tots s'han anat a Norris. Bé, jo... botiquins i munició, jo estic feliç.
Munició i munició. M'encon. Va bé, va bé. Però ara cap a on he de tirar? Cap enrere. Bé, no. Wow. Segur que està bé perquè han sortit monstres. Isaac, I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked. The data board should be somewhere inside. Ai. I si agafo la nave i me'n vaig cap a casa nostra? Isaac, you still need to find the data board to the tram computer. It's in the maintenance bay. Perdona, que jo no sé on som. Estic aquí tot solet, abandonat. Guardarem. This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out. Sí. Oh, és meu amic. És meu amic. Isaac, it's Kendra. It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay. He de trobar... No sé què Oh. No. Que te moris. I en ve un altre. No. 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 Trepitja'l. Sí. Me sento satisfet quan trepitges monstruos. Vaig per bon camí. Whee! No. Mira. Bum! Ah, no, que en venen més. Au. Mort en el llindar. No, i sí que entraven de pes. No, i en ve un altre. Que no.
¿Qué parte? No me puedo matar, no he tenido. Sí, de puta. Més gent destrossada i... Oh! No! Ara! He dit. No sé per què se mou això tant, però no m'agrada res. No m'agrada gens. No aprenen. Faig la clau aquesta. Tinc munició per fer una festa. Text log. No el penso llegir perquè me fa una versada. Així que... Ai... Són de pesats. Pegar. Està viu. No, està viu. Por favor. Cago en tu, puto bicho. No odies violar. Mira. Una caixa. Pila. Bien. No, fora. Fuig. Tu. No. Fuig. És que tengo poca vida. M'he curat un poc. Sí que fan de mal, hòsties. Allà hi ha trastos. N'he de fer un poc. Però vols espenyar? Ara... Que se manca aquest tio. I un altre. He fet gasto cero. Bé, nota mental. No pegar hòsties als monstruos si estan massa a prop. Què és això? Data board. Bien, ya tengo datos. Y medicina. Power 9. Això deu ser per millorar les armes. Sí. Sí, això és per millorar les armes i... Au. Que són de pro. I no sé si millorar-me... Bé, milloraré la pistola aquesta. Li pujaré... el daño. I ja puc fer gaire cosa, així que... I crec que no hi ha ningú. That's it, Isaac. Take the board back to tram control and slot it into the computer array. No. That should get the tram system back online. TTS, cons, fill de puta. I ara me n'he de tornar.
moris. Mort. Mort. Au, ja no té membres. I crec que ja és hora d'aturar. Moltes gràcies per veure'm i fins a la pròxima.